Passada sense parar a l'estació d'Orxalp del tren blanc amb destinació l'Hospitalet. La 114 cap avall. I enfilant sense parar fins a l'estació de... la següent, que és la Molina. I això aquí s'ha acabat. I jo em vaig a fotre aquest vespre un trinxat com un campió a l'hípica de Prats. A reveure.